Aires son las. Manifestacions, rodes de premsa, notes de premsa, comú definitiva del reglament de participació al 2019. Amb... El patiment, la desubicació i desconnexió de les persones vulnerables, la pèrdua dels pocs, però valor... Han recollit l'assignatura. Primer, no? O t'ho va trucar... Sí, vale, perfecte. Ens calia un 1% per fer... Han fet un document conforme ens hem passat, perquè, sí, perquè el problema és que el procés participatiu és que les has agafat tu. Ho hem de fer bé, sí. En sèpia? Sí. Segon? Segon així? No, això no és. No, estan totes sumades, eh? Ho vale, hem fet per fer junts. Vale, vale, sí. Vale, per són més 12.000, però si invalideu l'1% ja tirem endavant. Doncs ja està, nosaltres ens quedem tot això, passem a secretaria. I ja us donaran resposta, que és el que us pertoca fer amb la gestió de l'expedient. L'únic que es demanaria, perquè ens ha costat molt recollir-les, sí, és que no ens ho entretingueu. Hem trasllat immediatament i, per això, tant, tan aviat com ho tinguin, començarem a treballar-hi. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu.